El Centre Cívic del Carmel ha organitzat el cicle Dones Cineastes al Carmel, que ha comptat amb la presentació de 3 documentals de diverses autores. Un d'aquests documentals porta per títol Les noies del Carmel, realitzat per Caroline Minyó i Martí Sala. El film, que s'ha presentat a la Biblioteca del Carmel davant d'un centenar de persones, repassa durant 90 minuts la trajectòria vital de 4 dones del Carmel que en un moment donat de les seves vides decideixen viure juntes en un pis. Es van conèixer als anys 70 dins el moviment social Cristians pel Socialisme, que propugna el marxisme com a forma de vida. Durant el documental es qüestionen temes com la propietat privada, l'ajuda mútua i les dificultats de la convivència. El projecte s'ha gestat durant 2 anys amb la feina d'investigació de Caroline Minyó, que ja ha realitzat diversos vídeos sobre històries de vida a través de testimonis orals. Intentem que s'hi vegi una mica, també sobretot al principi, que el Carmel i la vida d'aquestes 4 dones són 2 coses que no es poden separar. I conèixer el Carmel per mi va ser conèixer aquestes 4 dones que viuen en comunitat des de fa 40 anys i que tenen una història fascinant. Jo crec que la pel·lícula mateixa és l'expressió de l'utopia, una petita utopia, a la qual aquestes dones, aquestes 4 noies del Carmel, van donar realitat.